Hem aconseguit gravar un lead up. Estic esgotat, dos mesos d'intensa feina. Hem fet una feina general amb l'alumnat i estem tots molt contents. Espero que us agradi, tant el vídeo com el making of. Bueno, aquí estamos a una semana de la grabación del Lit Up, después de un ensayo con ganas de que acabe y hacerlo bien. Estamos muy emocionados, nerviosos y con vergüenza de la cámara, pero la cosa va bien, pinta bueno. Això és super divertit, ho hauríem de fer tot els instituts, perquè és molt, molt divertit. Animeu-vos! I és una currada, la veritat, però està molt bé. És una experiència diferent, una cosa nova per provar, que m'ho he passat molt bé i ha sigut molt divertit. Jo tinc aquesta manera original de tornar als meus orígens, on vaig estar aquests anys estudiant. Que vaig agafar una miqueta el relleu, però que m'han ajudat les conxerxes, les mames... Sí, ei, vale. Tot té un esforç i tot té unes conseqüències, doncs n'he trencat una dent. No puede llegar a la cámara y que esto se mete ahí, echa un cachondeo. El dimecres triomfarem. De moment, cal progressar adequadament. Ah, solo. Que se vea que... Pues que se ve. Eso. Tu després ets a la sala de profes? Vale, després que te fes la sala de profes? Sí. Estamos en un barrido para volver a coger el baile. Y volvemos a coger aquí. Y aquí entonces viene el carrito ese que va haciendo así... Y ya entramos. Vam decidir les cançons d'Indab i vam fer una votació, de les quals vam sortir 6 i agafaríem 4. I de les 4, un remix. Hem de donar els papers antes. Sí, pues mira, gracias. Tenemos los carteles de l'Aeropopèdia. Vale, ves al gimnasio y a la Carme Omar le pides más confianza. Vale. Los carteles tienen que estar preparados, a colocarlos antes, porque la cámara va bastante rápida y cuando llega ya no se ve. Vam escollir aquestes 4 cançons perquè són cançons molt diferents que expliquen el sentiment, l'esperit del nostre institut. Fotis a la calor i ho esteu fent molt bé. És un dia històric. Mm.
Lead Up molt, molt, molt currat i al·lucinant. Jo em pujo i és com una muntanya russa. Aquí tenemos el parkour. Primero visionas un poco panorama global y luego se entienda que el chaval baja y se me cuela por el agujero cuando me enfoques hacia abajo. Que linda, explico una miqueta la història de la graduació de les alumnes de batxillerat, fem una miqueta de flashback i segueix una miqueta la història des de primer d'ESO, tercer d'ESO, quart d'ESO, fins que s'arriben a tot. Cuando tú no llores.